I a vegades quan li dius això a una persona, ara per exemple, jo estic bastant ficat en el tema de les xarxes socials. Les xarxes socials és una eina impressionant que equilibra les limitacions que té una persona amb discapacitat. Limitacions de moviment. Una persona amb limitacions de moviment que no té els carrers adaptats, no té l'entorn social adaptat, li costa moure's, realment li posa una eina com les xarxes socials davant i aquesta persona és capaç de compensar i aprendre molt del sector social, de tot l'entorn social, d'una forma increïble. Però clar, per fer això ens hem de canviar de xip, no? D'alguna manera no sé com dir-ho, de canviar de xip o ens hem d'activar. Igual que jo quan vaig tenir l'accident vaig dir, aquí m'he de posar el xip, no em puc quedar, això és un detall, però quan estàs en la Llebron el típic és una de les coses que tens és que vas amb cadira de rodes, perquè no s'aguanta el cuerpo. I la situació habitual és anar amb cadira de rodes. Jo recordo sempre els vedals aquells, els que t'ajuden a moure't del llit i tal, instal·ladors, que sempre em van fotre canya. Dic, vinga, Albert, fora! I jo és que el cap no m'aguantava, estava totalment, no l'aguantava, el pes del cap, pesa molt el cap, i ja no dic el braç i tal, en fi. Però em van fer fora, no? Jo recordo que el moment aquest de canvi de la cadira de rodes a fora, per mi va ser traumàtic, molt traumàtic. M'emprenyava i dic, però jo aquí estic perquè em curi, no perquè em... Doncs gràcies a això, l'activació. Això és activar-se. A mi, jo si ho hagués fet, jo per mi potser no hagués sortit de la cadira de rodes, però a mi em van activar i vaig sortir de la cadira de rodes. I gràcies a que vaig sortir de la cadira de rodes estic així. O si no, encara estaria en la cadira de rodes ara, segur. Ho dic per experiència pròpia. La capacitat que dèiem de la formació entesa com una no capacitat o una capacitat que s'ha de desenvolupar és algo que també s'ha d'activar. I per tant, hem d'aprendre a reaprendre. I aquesta és una acció, aquesta acció de formació, que va enfocada en aquesta línia. Us passo una frase típica de l'Albert Einstein. Si volem fer coses diferents, no seguim fent el mateix. Això ho va dir l'Albert Einstein, no? Ja estic, un tio. Doncs bueno, aquesta frase de més dona voltes per tot arreu. Sobretot a les xarxes socials és molt important, és molt famosa aquesta frase. Només hi ha canvi si un vol canviar. Està claríssim. Malgrat que res no canviï, si jo canvio, tot pot canviar. Us posaré inclús un exemple visual.